L'Ajuntament de Terrassa ha intensificat la desinfecció dels parcs infantils i espais verds més concorreguts a la ciutat. La mesura pretén donar resposta a les noves directrius marcades per la Generalitat per reduir el risc de contagi de la Covid-19. Des del passat cap de setmana, una empresa contractada pel Servei de Gestió de l'Espai Públic ha incrementat la neteja d'aquests espais utilitzant un sistema de polvorització a pressió amb un producte higienitzant. Es treballa en horari nocturn i s'actua cada 3 dies com a mínim a cada punt. A més, el personal municipal que s'encarrega del manteniment de les papereres i jardins també actua sobre el mobiliari urbà. Paral·lelament, l'Ajuntament ha impulsat una campanya informativa per ajudar les famílies a fer un ús responsable d'aquestes àrees. A aquestes accions s'hi sumarà la tasca d'acompanyament que farà personal voluntari de Creu Roja que visitarà aquestes zones verdes per assessorar els usuaris. Amb tot plegat, es pretén conscienciar tothom que els parcs infantils i espais verds són d'ús compartit i que cal fer-ne un ús racional per incrementar la seguretat i evitar aglomeracions. Es recomana anar a les zones més properes de casa o de l'escola i que cada infant vagi acompanyat d'un únic adult.